Més de 150 persones van assistir a la inauguració del cicle de cinema sobre la pobresa i l'exclusió social el passat 26 d'octubre. El Cinema Alexandre acull aquest espai de conscienciació i de reflexió social organitzat per Càritas Diocesana, la Fundació Arrels i Cristianisme i Justícia. A través de tres projeccions, aquestes fundacions pretenen incentivar el diàleg social sobre temes com els fenòmens migratoris, la marginalitat i la crisi econòmica. Aquests debats, tan conflictius com claus per una bona convivència, són transcendentals per entendre el perquè de la situació social que vivim avui en dia. Un dels principals objectius d'aquest cicle al cinema és posar cara i ulls, però sobretot mostrar els noms i les històries de vida que s'amaguen darrere de les xifres que se'ns presenten diàriament. Després de la projecció de cada pel·lícula, el seu director i un convidat de l'organització que la presenta dialoguen amb el públic per tal de crear un debat obert i necessari per aprofundir en problemàtiques de les que avui en dia molt se'n parla però poc se'n reflexiona. Joana Martín, cap de Migració i Voluntariat de Càritas Diocesana de Barcelona, explica quina és la principal intenció d'aquest cicle i la seva relació amb la situació social actual. El objectiu és sensibilitzar a la població, sensibilitzar a les persones que vienen al cine i a la ciutadania de que hi ha una realitat escondida que moltes vegades no està clara a nosaltres però que està ahí, que és el rostre de la pobresa, que hi ha moltes persones que sufren i que no estan passant mal i que entre tots, si ponem un granito d'arena, podem aliviar aquestes situacions. I en l'actual crisi econòmica, com creus que afecta als col·lectius amb risc d'exclusió social? Pues les afecta de lleno, perquè afecta el treball, afecta la vivienda, y afecta a las relaciones, y cuando una persona le falla el trabajo, no tiene alternativas, pierde documentación, pierde de todo y claro, le pone una situación muy difícil. Siempre están empezando la cursa, ¿no? La primera de les pel·lícules d'aquest cicle va ser La vida després, un film documental d'Àlex García. Aquest reportatge data del 2005, però tracta d'una problemàtica que, lamentablement, encara és de rigorosa actualitat. La vida després narra al llarg de 4 anys l'experiència de 3 persones després d'arribar a Catalunya. En Lloro, l'Isaac i en Yusif són els protagonistes d'aquesta història. Tots tres són africans i van formar part d'un col·lectiu d'immigrants que, procedents de pràcticament tots els continents, es van anar aplegant a partir de l'any 2001 a les ja desaparegudes casernes militars de Torres i Bages, al barri de Sant Andreu de Barcelona. A través de la seva mirada podem veure les dificultats i les tristeses que han de patir cadascun d'ells per sortir de la pobresa en la que estan estancats. Un cop arribats a Catalunya, els tres van aprendre dos conceptes que no oblidaran mai. El tercer món, del qual en són membres els països d'on provenen, i el quart món, on viuen actualment. El reportatge documental va fer créixer un sentiment de culpabilitat entre els assistents i alguns dels espectadors així ho van fer notar en un debat posterior. El diàleg entre el director i els espectadors va servir per assumir responsabilitats envers la situació d'un col·lectiu socialment exclòs, políticament utilitzat i laboralment menyspreat. A la sortida, algun dels assistents va donar la seva opinió sobre el film i la utilitat d'aquest cicle de cinema. Evidentment, les solucions no en donen ni una, perquè el problema està aquí, entre tots han de solucionar. Creiem que és important precisament per començar a sensibilitzar la població. Per no oblidar-nos, que moltes vegades la vida sigue, no? Veiem un dia un documental i després al cap de 3, 4, 5 mesos, un any ja no ens en recordem. I necessitem que ens refresquin una mica la memòria. Les properes projeccions del cicle Cinema sobre la pobresa i l'exclusió social tindran lloc a les sales dels Cinemes Alexandre els pròxims 30 de novembre amb el film La sombra del sol, de David Blanco, i el 18 de gener amb la pel·lícula Endeutats, sobre la trenyina, de Ferran Vidal.